El sector del transport per carretera està arribant al límit. Vostès encara no han resolt la sol·licitud per aplicar els coeficients reductors als conductors professionals, un procés que comença amb el seu compromís el 2024, passa per aprovar un Real Decret el 2025 i que ara està en una inadmissible falta de resposta, un bloqueig intencionat de la jubilació anticipada del sector. El més greu és que milers de treballadors tenen avui la por que aquest silenci administratiu quedi en un no res. Vostès asseguren que està en fase final de redacció. El que nosaltres veiem és la por del sector i una vaga indefinida dels conductors. Si realment hi ha compromís, que vostè no ho ha explicitat aquí ara mateix que hi hagi compromís, el primer que cal evitar és que el retard del govern espanyol en respondre a les peticions acabi castigant els treballadors o que els faci patir. A partir de quin dia podran tramitar la seva jubilació anticipada? Això és el que volen saber, perquè darrere d'aquests procediments hi ha persones que porten anys treballant en condicions molt dures i que no poden quedar atrapades en la burocràcia. Vostès no només s'estan saltant terminis legals, sinó que estan pràcticament i obertament practicant un boicot administratiu, incomplint compromisos històrics amb un sector i bloquejant un dret